Bueno, gràcies per venir. Primer de tot faré una reflexió, igual que han fet abans reflexions, jo també faré alguna. No sóc periodista, no vull jugar a ser periodista i entendreu que a vegades la retòrica que pugui tenir no és la mateixa que la d'un terrorista, d'un periodista, no? Però sí que us he de dir... No, ha sigut un acudit inventat. El que sí que us diré és que... El que sí que us diré és que el tema de comunicació el porteu vosaltres i jo porto 30 anys en el món del cava i ens toca comunicar molt. El que passa que mai pretendrem... Ens toca comunicar molt i ens agrada estar amb vosaltres, amb els sommeliers, amb tothom que parli de casa nostra o de la nostra manera de fer. Però sí que com a tècnic se m'escaparà algun tecnicisme que crec que a més que és el nostre, però sí que som moltes vegades la cara de l'empresa. I avui la conferència que us plantegem és posant com a exemple allò que hem fet a la presentació d'un projecte de Sant Sadurní, de Codorniu, que es diu Projecte Arts Col·lecta, que vam començar fa molt de temps i us explicarem quins passos o com hem estat treballant per donar a conèixer. També us diré, abans en la xerrada que hem tingut, que hem estat, jo he estat pensant, ostres, ens fem un fart de parlar del nostre cava, de la nostra casa, de com treballem, i encara molta gent no sap ni com treballem, ni de la nostra casa, ni què fem. O sigui que realment sí que us necessitem i potser no ho fem prou bé nosaltres, però sí que destinem molts esforços. El projecte que es diu Arts Col·lecta el vam començar en el 2007 nosaltres. El vam començar en el 2007 i a Codorniu el que vam fer és, vam estar pensant, vam fer no una revolució però sí una evolució molt important, que és molt fàcil de dir amb una paraula, amb una frase, però quan ho poses en marxa és terrible l'esforç que això suposa a la vegada que apassionant. O sigui, és tan fàcil com dir, sabeu que el cava està fet a partir d'una segona fermentació d'un vi, nosaltres ho hem fet durant més d'un segle d'aquesta manera, però des de fa 10 o 12 anys, doncs el 2007, vam començar a pensar si era cert el que fèiem. Sí que era cert, però l'enfoc era erroni. O sigui, el cava no està fet a partir d'una selecció de vi base, sinó que el cava està fet a partir d'una selecció de vinyes. Llavors això, en el 2007 ens vam posar a treballar de forma molt forta. Sabeu que tenim vinyes en moltes zones, unes són nostres, altres són proveïdors nostres, a vegades amb 4 i 5 generacions inclús, i vam estar mirant a veure de quina manera podríem aconseguir el pensar que el cava estava fet a partir del raïm i no a partir del vi. El 2013, arrel d'això, vam inaugurar un petit celler, que molts de vosaltres heu estat, però veig que no tots, un altre fallo que tenim a la casa, un petit celler que es diu Celler Jaume, que el vam fer allà on vam fer la primera ampolla de cava a casa nostra. I és un celler xulíssim, és maquíssim. Des del punt de vista enològic, de comunicació, de màrqueting, comercial, el fem servir moltíssim i el vam inaugurar el 2013. L'objectiu d'aquest celler no era estar jo avui a parlar d'aquest celler, sinó era d'aprenentatge, de com aprendre a fer caves més bons, allà on fallàvem, de conèixer tot el procés i sobretot una cosa que en els tècnics jo penso que no està bé és no deixar res al fruit de l'atzar. És a dir, jo crec que és una gran irresponsabilitat, si vols tenir un producte repetitiu, deixar algun procés, alguna part en el procés que sigui fruit de l'atzar. No pot ser. No pot ser perquè no coneixes, has de dominar totes les passes. I el 2015 vam crear un equip entre màrqueting, entre comunicació, comercial, els enòlegs, vam crear un equip que ens el va tutelar una mica o ens el va adornar o acabar de rodonir el Paco Pérez per ajudar a fer conèixer aquest projecte. El principal, teníem dos grans trets principals per nosaltres a l'hora de definir aquest projecte. Un, que era el més gruix, el més important per nosaltres, era parlar del terroir, parlar de l'origen, i l'altre era com adornem aquesta ampolla fent servir els atributs que tenim nosaltres, que és la història, qui som, on estem, el nostre patrimoni.
En quant als paratges, en quant a les vinyes que tenim nosaltres, doncs tenim 3 grans zones vitícoles nosaltres. Això és un punt que després de 150 anys de casificava encara hi ha gent que ho desconeix, un altre fallo nostre, no? De manera que ens ajudeu a fer-ho comunicar. Però tenim 3 grans zones vitícoles, 3 zones on tenim vinya nostra i que controlem, o vinya nostra o proveïdors, però que controlem de forma. Són 3 climes, 3 zones vitícoles, 3 paisatges. És un discurs que és molt nostre, és únic nostre, perquè com sabem què és el que volem aconseguir, quin tipus de cava volem aconseguir, sabem que no ho podem aconseguir en qualsevol vinya, sinó que hem de recórrer nosaltres, la nostra filosofia quina és? La nostra filosofia és aconseguir caves d'evolució, caves d'anys, caves de molt envelliment, però que no tan sols els de 9 mesos tinguin alegria, siguin simpàtics, t'expliquin coses, sinó que t'ho expliquin després de 10 anys d'envelliment, i això és el més difícil. Per això anem a buscar vinyes amb diferents analítiques, en diferents climes que ens donguin aquestes característiques que pensem que necessitem. Les vinyes, això era en plan general. Ara, si ens fixem en la col·lecció d'Arts Col·lecta, d'aquestes 3 zones on treballem, 2 zones continentals i una zona mediterrània, el que anirem a buscar és unes parcel·les petites per parlar ja d'un paratge determinat. Aquí han nascut els 3 paratges. Parlem de finques del Garraf, que és la Fideuera, pel Xarel·lo, finques del Tros Nou, això ho tenim a la zona de Riudabella, a prop de Poblet, i finca de la Pleta, que és una microfinca que tenim a la zona de Raimat. 3 climes diferents, 3 temperatures diferents, 3 sols diferents, 3 característiques i 3 analítiques que ens donen al final diferents característiques en el vi. Els eixos secundaris, que a vegades els enòlegs ens oblidem, però hem de saber aprofitar-nos. Nosaltres què volem transmetre? Aprofito per dir, l'altre dia, una altra autocrítica. Pels enòlegs ens és molt fàcil definir un vi d'una forma avorrida. D'una forma avorrida vol dir parlar de la bombolla, irisaciones verdes, toques amarillos, tanino, acidez. Això és terriblement avorrit. Però estem buscant de quina manera podem aconseguir que la gent ens compri amb passió, que ens compri no perquè té acidès, perquè els senzills també tenen acidès, els més envellits també tenen acidès. En canvi, si aconseguíssim explicar, tenien un argument prou apetitoso perquè fos atractiu en el moment de la compra, seria brutal. Tindríem, jo crec, la vareta màgica, i amb això sí que tant els sommeliers com periodistes com gent que ens estima segurament ens poden ajudar. Nosaltres què volem amb aquest projecte? Volem que la gent ens compri perquè tenim història, perquè tenim monuments i perquè tenim passió. Volem que ens comprin per això. Després ja els definirem d'una altra manera, els caves. I per vestir l'ampolla, el que hem fet, hem recorregut allà on teníem coses xules per explicar. Si tu vens al celler i veuràs que són cellers modernistes i que tenen una quantitat de trets que hi ha vegades com aquest d'aquí, com trets comuns que es van repetir al llarg del celler. Hem aprofitat, per donar la forma a l'etiqueta, doncs hem aprofitat algunes rajoles que tenim, que sempre tenen més o menys una forma hexagonal. No tan sols el celler... Com tira això per enrere? Ara. Sinó també les rajoles modernistes que tenim per tota la casa. Tot això està... Perdó, és que jo crec que sóc jo el que no. A on? ¿Dónde? Bueno, i tot això està sota el paraigües d'Arts Col·lecta. El buscar el nom també va ser difícil perquè tenia que ser un nom que es destil·lés una manera de fer, una passió i sobretot una elegància i una serietat en el moment d'acollir, de fer els caves. Arts Col·lecta té un doble sentit, una doble lectura, l'arte de recolectar o de cosechar o la col·lecció d'arte. Podria ser, no? Doncs això, sobretot aquest paraigües, doncs tenim una sèrie de caves. Els caves que estan sota aquest paraigües comencen amb Jaume de Codorniu i acaben amb el 456. Jaume de Codorniu va ser la primera persona que sabem en els nostres documents que va fer vi en el 1551. El 456 és un cava molt envellit, que té 10 anys, que és superjove encara, i té un número, i aquest número va canviant cada any, perquè és el número de baremes que tenim aquella anyada. O sigui, vam començar el 1551, el cava 456 és la barema del 2007.
avui crec que tastarem algun, ara no recordo, o no, més endavant. Doncs si tasteu el 457, doncs és el cava del 2008. És el número de baremes que portem cada vegada que collim raïm. I entremig d'aquesta col·lecció tenim els caves de paratge, que és la Fideuera, la Pleta i el Tros Nou, que és el nom de cada una de les finques. En quant al pla de comunicació, què vam fer? Doncs vam establir aquest pla de comunicació en 4 punts diferents. Un, premsa escrita, després unes presentacions que vam fer, una roda de premsa i un acte que vam fer al celler. Després hem estat durant diversos anys rebent, que és el més interessant per nosaltres, tot és interessant, però és molt interessant per nosaltres, que la gent vingui al celler i ens conegui i vegi que allò que diem o que es publica és cert. I després vam fer, per complementar, un vídeo que us passarem al final de tot. El pla de comunicació vam fer amb la premsa escrita, premsa catalana, espanyola i internacional també, i també amb premsa dedicada a temes enològics. En quant a presentacions, vam fer una roda de premsa a Barcelona, després vam fer un sopar amb el Paco Pérez en el celler, van venir entre 150 i 200 persones, havien sommeliers, havien enòlegs, havien gent que ens interessava, que ens estimen i que nosaltres els estimem molt, que vinguin a les caves. Va tenir molta repercussió, la veritat, sobretot perquè dèiem que érem el cava més car del món en aquell moment. Ho sento, però és que no hi arribo. I després vam fer... Hem fet molt esforç en rebre visites en el celler Jaume. En el celler Jaume hem fet més de 500 visites, hem fet de 1.200 tastos, perquè ens ajudi a conèixer. Ara jo us proposo fer un vídeo on veureu tot això que us he explicat, queda recollit en un vídeo de 4 minuts, crec que són, i després si hi ha alguna pregunta, doncs me la feu, sisplau. Cada terra és diferent, única. Si no hi ha dues terres iguals, com poden haver-hi tres? La Fideuera. Aquesta és seca, intractable, com una vella malhumorada, però me l'estimo, no hi puc fer res. La Pleta és una petita joia amagada. Un jeroglífic per resoldre. Ara puja 20 graus, ara en baixa 20 més. Això la fa especial. Pedres i més pedres. Així és el Tros Nou. Que de què té gust una pedra? Quan es transforma en cava té gust de glòria. Són molt capritxoses aquestes tres terres. Una boja combinació de xaloc, mistral i tramuntana. Barrejar-les? No sé jo si s'enfadarien. Ja em diràs tu com ho fas per posar-les d'acord. Només un boig o un geni s'atreviria. Que esteu bojos o què? Lo que estamos haciendo es unir 3 tierras distintas en una unidad. Unir lo mejor de esas 3 tierras en un plato, ¿no? Es un reto, ¿no? Para que luego se transformen en una bebida exquisita, ¿no? Yo creo que eso es alma. Son 3 tierras que para mí no tienen nada en común, no se parecen en nada. Mientras unas huelen a mar, las otras huelen a piedra. Sabe a fruta madura, a vegetación, a suelos negros. La memoria, el recuerdo, la imagen plasmada la tienes del Mediterráneo. Luego, a partir de ahí, ¿qué vas a reflejar? ¿Qué vas a hacer? ¿Cómo eres?
es complejo. A veces las ideas nuevas son difíciles de explicar. Por lo tanto, el primero que innova es un loco. Trabajar esos toques de tierras que estén muy pronunciados en el plato, con esos aromas a tomillo, aquella percepción que tienes pues que te hace poner la piel de gallina, ¿no? que te estremece, ¿no? La genialidad mediterránea viene de la tierra que pisamos. Somos los únicos que nos hemos atrevido a fusionar tres tierras. En ese momento es genialidad y es locura. Te vacía. Tiempo sexto. 456 es el número de veces que hemos vendimiado. Es lo que provoca el paso del tiempo en una botella de cava. En estos casos estamos hablando de 8 y 10 años, imagínate. Lo arreglamos estas semanas y que lo tengamos acabado, lo que pasa es que hay que probar un poquito las texturas y tal. Yo probaría, en vez de todo tan fresco, algún tubérculo cocinado. Pero al final es lo que intentamos que te lleves, ¿no? Esa pequeña historia nuestra, de cómo pensamos. Por eso lo hacemos, yo creo. Dile experiencia, dile, no sé, cómo somos. Qué suerte, ¿no? Poder hacer estas cosas. Lo que sigue la suerte. Alguna pregunta, alguna cosa, doncs no, després podem anar parlant. Espero que us hagi agradat, però aquí hi ha l'essència de tot aquest projecte que portem. I això és el que necessitem que ens ajudeu i necessitem que la gent en parli, però que s'ho cregui perquè nosaltres ens ho creiem. Gràcies.